fer memòria i fer un assaig. Alimentació sana per al cos. Alimentació sana per la ment, per al conscient, per al subconscient i per al subconscient creatiu. Saber com funcionen i orientar-los i dirigir-los adequadament per al millor avenir, per despertar el màxim de potencial. Comencem a parlar de l'alimentació.